Benvinguts a tots, som Templari i Magnus. Què tal? Com va? Benvinguts. Molt bé. Un programa més, Magnus, que ens divertirem. Un programa més. Bueno, És el primer que fem. el primer que surt, nosaltres portem moltes proves, per això és un programa més. Sí. Bueno, benvinguts a tots, som Irregulars de Plan B, una associació de Wargames de Barcelona, que estem al Passeig Noguers. Ens podeu seguir a les reds, tant a Instagram com a Facebook, a les següents direccions. Primer de tot, Instagram som Irregulares Plan B, si poseu Irregulares Plan B ho trobarem. A Facebook lo mismo, Irregulares Plan B, todo junto. Y al nostre correu electrònic és irregularesPlanB, tal com suena, @gmail.com. Són les 3 vies de contacte amb nosaltres. Si voleu dir-nos alguna cosa, seguir-nos, veure la nostra activitat, el que fem, doncs us animem a donar-li el seguiment i així podeu estar assabentats de tot allò que anem fent de caràcter més intern, lògicament, i més extern, perquè també fem algunes cosetes destinades també per socis, sobretot socis, però algunes cosetes per no socis. I, bueno, està bé. Bueno, aquesta és la voluntat, no? La idea, almenys, és poder anar obrint-nos. Ara que hem aconseguit ja una mica d'estabilitat, obrir-nos una miqueta, que ja ho hem començat a fer amb alguns jocs. Sí, som una associació que depèn dels socis, està clar. La situació a Barcelona és la que és. Els locals a Barcelona són els que són i nosaltres tenim la sort que tenim un local al mig de Barcelona, no? Al barri de Gràcia, Gràcia Nova. Doncs, clar, això no és gratuït. No, està clar. Tant de bo. I quants més socis som, més estables estem. Més coses podem fer. Exacte, més activitats podem fer, com ara ho estem veient amb el Blood Bowl, no? Sí. Que és un dels jocs que jugarem, que veurem avui. Doncs el Blood Bowl, l'estabilitat de socis que hem aconseguit, doncs ens permet muntar diferents activitats i tothom gaudim del que més ens agrada, tant el Wargame, sobretot, en format digital en aquest cas, però en format físic, que és el que realment és la finalitat de l'associació. Jocs de taula, wargames, fricada màxima en vena. Plàstico, por favor. Bueno, perquè la gent ho sàpiga, juguem sobretot a Warhammer 40.000, FOU, són els 2 jocs que més es juguen en l'associació. Ara també Blood Bowl. Sí. I també hi ha interès en X-Wing, Dystopian, Saga, Team Yankee, Star Wars Legion, Warhammer Underworld. Tot el de Games Workshop, tots els jocs d'especialista de Games Workshop es donen, Warcry també s'està jugant. Tenim un soci que li està donant molta canya al Blitzkrieg, al lloc de barquitos aquest, no sé com es diu ara. Bueno, ja li preguntarem, li farem una entrevista al dia. Sí. Bueno, estem fent... Bueno, s'estan jugant, però sobretot sí que és veritat que és el que dius, que Warhammer 40.000 és el joc i Blood Bowl és el joc ara i FOU, doncs, lògicament, nosaltres naixem per la necessitat de jugar FOU i a Warhammer 40.000, i això està clar. Bàsicament a FOU hi ha hagut una transformació, però això ja crec que és més culpa de l'empresa en si, de Battlefront, que la gestió que ha fet del joc no és la dient. Però bueno, no entrarem ara en això. Anem a explicar, Àlex, una miqueta el programa d'avui, que parlarem de 3 jocs, bàsicament. Bueno, 2 jocs, però un d'ells amb 2 formats. Sí, exacte. Sí. Doncs la nostra intenció amb aquest programa no deixa de ser informar del que fem, no? I de quina activitat estem portant dintre del local o dintre de l'associació. Parlarem de Blood Bowl, com dius, els 2 formats, tant presencial, què estem fent a l'associació, què s'està preparant a l'associació en format presencial, com en format digital, que en aquest cas tenim la porta oberta a no socis, llavors també és interessant. I què s'està preparant de Warhammer 40.000, que és el joc que segurament a dia d'avui és el més demandat
sí. De l'associació, sí. Molt bé, doncs comencem, si et sembla, Blood Bowl 2, el joc d'ordinador, que tenim una lliga que som 9 participants. Exacte. 9 participants. 2 d'ells són de fora de l'associació, però bueno, ja els enganyarem perquè entrin. Esto es como caramelo que te dan en la puerta del colegio, ¿sabes? Sí. Vine a jugar a Blood Bowl. No hables con hombres mayores. Es sin compromiso, sí. La primera gratis, pues ala, toma, exacto. Gratis. Sí. Bueno, Blood Bowl 2. El joc d'ordinador és molt semblant al Blood Bowl, pràcticament són les mateixes normes. I tenim una lliga, som 9 participants, els podeu veure a la pantalla el resultat de la primera jornada. Aquesta lliga va començar la setmana passada, de quan estem gravant aquest podcast. En una setmana hem jugat tota la primera ronda i alguns partits ja de segona ronda. O sigui, estem molt on fire. El hype està a tope, sí. I això ho hem d'aprofitar. Això és com una onada al subete. Subete a la ola, saps? Perquè tots sabem que aquestes coses a vegades comencen amb molt hype, però sí que és veritat que dona la sensació que tal com ho hem muntat i la facilitat que et dona el joc d'ordinador, de jugar a Blood Bowl, el fet d'estar a casa, tema de limitacions per tema Covid, desplaçaments. 1 horeta, 2 horetes, te pones ahí, quedes amb el contrincant i vas avançant les jornades. Per això estic tranquil. Sí, la veritat és que l'únic bo que ens ha portat el Covid és això. Una mica més perquè al final quedes, tot i que l'associació està a prop de la majoria dels socis, estàs a casa un dilluns a la nit, bueno, a prop meu no, però de la majoria. Sí. Un dilluns a la nit, clar, però un dilluns a la nit ens dona la possibilitat de jugar a tu i a mi. Una horeta, juguem al partit i ja està. I hem de ser realistes. Abans de l'arribada del Covid, a l'associació no es jugava a Blood Bowl. Estava el Ferran, estava jo, que teníem les minis, havíem jugat alguna vegada, però no es jugava. Va ser arrel del Covid que no vam poder sortir, vam començar a descarregar-nos el joc i vam començar a quedar per jugar i jo crec que el boom del Blood Bowl existent actualment a l'associació ve del joc d'ordinador. Jo no m'hagués ficat, per exemple. Clar. Sí. I a sobre, a més, nova edició, capses noves d'equips... Bueno, això sempre ajuda, no? Però sí, té l'avantatge que, tot i ser un joc de workshop, no el d'ordinador, sinó el físic, parlem, els equips, la veritat és que estan tirats a preu, perquè per 35 euros tens un equip sencer. Sí, això si vols ho parlem a la part de presencial, sí, no? Sí, que ens anem per les rames. Sí. A lo que íbamos, tens raó. Una menció. Pues comentem una miqueta, si et sembla, la primera jornada, directament. Vale. Bueno, clar, a nivell de races tenim totes representades, no? A nivell d'orcs, humans, Bretònia, rates, enanos... els elfs. Pacto del elfs y pacto de Undead, ¿no? Sí. Ahí los vampiros. Set de sangre. Joten, te mando una set de sangre, así. Ja explicarem. Doncs llavors tenim la primera jornada, no? La primera jornada, doncs, a mi em va sorprendre moltíssim els nous com van jugar. Jo vaig tenir l'oportunitat de veure el partit de l'Oriol, que encara que va perdre, i porta... humans, va perdre contra els altos elfos de Kowalski Carulla. Va jugar molt bé. Jo vaig veure jugades molt interessants que segurament quan agafi una mica la dinàmica més del joc donarà molta guerra. El Batxes va empatar contra el Miquel 1-1. Contra enanos. Ojito, que no és fàcil. Clar, el Josep Maria amb Amazones va empatar 0-0 amb el Gànix. Sí. Cuidado, Cuidado als nous, que aquesta lliga no és fàcil, que dona la sensació que els que portem més temps
nos pasearemos por el campo i passarem... No. Si vols fem un repàs, dic jo un resultat, dius tu un altre resultat i comencem, no? Perfecte. Els Camelots, que són els teus, no? Sí. Ho portes tu, 2-0 contra l'equip de la màquina, no? Que són Saurios. Que són Saurios. Com vas veure el partit? Aprofitem i ja comentem el teu partit directament. Jo he jugat amb Saurios pràcticament des del començament. Com que vam fer un draft, doncs em vaig haver d'agafar un altre equip i vaig decidir-me per Bretònia. Però l'avantatge que vaig tenir és que a l'haver-lo jugat sé les seves debilitats i crec que em vaig aprofitar bastant d'això. Vaig anar a pillar els Slithons, perquè si mates els Slithons dels Saurios s'ha acabat, els altres no tenen agilitat i vaig fer això. El que passa que el primer torn em sembla que és, o el segon, li cau la pilota de casualitat al Croxigor i l'agafa. I llavors va ser com le quito a este bicho, força 5, jo força 3, la puta pilota. I em va costar per això. Teniu el partit a YouTube, si voleu, a Templari 40K, i el podeu veure sencer. Bueno, és un partit sin más, tampoc va tenir molta història. Em va agradar la reflexió. Al final, última jugada em sembla que és amb el Croxigor al terra, envoltat de jugadors meus, a punt de fer-li la falta, i la reflexió va ser per què fer-li la falta? Si ja ha guanyat 2-0, si li trec el jugador més potent pels meus contrincants. Hòstia, aquesta reflexió teva em sembla molt bonica per la segona jornada, no? Quina llàstima que no vas pensar-hi en aquesta reflexió tan maca. Sí, bueno, perquè... No nos adelantemos a segunda jornada. Tu ets més perillós que la màquina. No considero que la màquina sigui un... Crec que té un bon equip, que donarà sorpreses. Digue-li al Hotten si la màquina és un... No dic que sigui un... O sigui, podríem haver posat Halflings, per exemple. Ja, sí, no, clar. Saurios és un bon equip. Sí. Però, a veure, és la màquina i és guanyable. No és el rival més difícil. Llavors... És una intel·ligència artificial. Exacte. Llavors, vulguis que no, vaig pensar que... Bueno, si fos una persona humana com tu, pues, si puedo pisar-le la rata, se la piso. Però, en aquest cas... passem al següent, si vols. Healer Orcs 1, Racing IPA 1. Això són orcos contra enanos. Batxes contra Miquel. Tu vas veure el partit, em sembla, no? No, aquest no, però vaig parlar amb Batxes perquè li estic ajudant una micona a la tàctica i de més, com si jo fos aquí Cruyff, ¿sabes? Però bueno, em va preguntar, escolta'm, com puc jugar contra nans i de més, i després del partit em va explicar com havia anat. I crec, menteixo, quan jo em vaig connectar amb el meu partit estaven jugant ells i al Discord escoltàvem el que deien. I bueno, va estar bastant igualat i hòstia, em va agradar que el Marc és un rookie, que en principi doncs els rookies sempre al principi creiem que no donaran tanta guerra, doncs li va encantar el Miquel, que ja porta unes quantes partides. Sí. I amb un equip, sí que el Marc porta Orcos, que els Orcos és un equip molt estable i molt agraït de portar al principi, però els nans són complicats. Sí, són difícils de gestionar. Sí. Doncs bé, no vaig veure el partit. Suposo que va estar bastant igualat i a hòsties, perquè són dos equips que van a eso. Sí. Passem? Sí, passem al següent. Egòlatres de Kowalski-Carulla contra Heldenhammer de l'Oriol, que és el partit que jo vaig veure la primera part. I, hòstia, no m'esperava que l'Oriol, amb Humans, que també és el nou rookie, plantegés un partit així i crec que ho va fer molt bé. Vaig veure alguna jugada que va ser una mica determinant que va fer que el resultat sigués així, però el resultat valoro que no és just per al que es va veure el partit. No crec que els elfos, són elfos, ja ho sabem, que tenen la facilitat de poder fer touchdown bastant ràpid. Sí. Però em va agradar l'Oriol i crec que els pròxims partits, quan s'enfrenti
a uns rosters que li vagin una micona millor pel seu perfil de joc, puntuarà. No en cap dubte. Però a mi em sorprèn. O sigui, crec que els Air Force estaran a dalt, Sí, és un equip que pateix com el meu, Quan comences a agafar-ho i perden jugadors... Armadures 8, Clar, té més armadura, sí. Els Elfos poden fer jugades que altres equips no poden fer i se't poden anar ben fàcil, sobretot en el marcador. És un equip que notarà moltíssim. Sí. I tu com a rival has de gestionar aquestes anotacions. Sí. En defensa patiran més, però en atac se te n'aniran del marcador, segurament. I que l'entrenador que els porta... Y l'Àngel ja porta ya unos cuantos partidos encima, ya los tiene negros, ¿sabes? Sí, sí. Va d'humil, de que és nou, saps? De que està aprenent, però no. No. Durant la guerra. Sí. Bueno, el següent era el partit de la jornada 1, crec. Tots l'equip del Hoten i el teu. El Hoten venia de guanyar l'anterior competició que havien fet de prova. Sí. El que passa que s'ha agafat un equip que vam veure que és difícil de gestionar. No, sí. Va tenir mala sort, també s'ha de dir. Però es va enfrontar això amb que el teu equip és molt bo. És durillo, sí. És que amb un torn et pot marcar. Sí, una mica que dèiem com els Elfos, no? Sí. Que gestionar que et puguin marcar amb un torn o amb molt poc és lo complicat. Sí. El Ferran, al final, el que va patir, primer, pateix l'equip que porta i és d'agrair que ell, que és el més bo, i tothom ho sabem, és el que porta més anys, sempre ho diem, jugant a Blue, és el que fa coses millor. Doncs, amb més sentit. Quan fa les coses les fan més sentit que els altres. Sí. Doncs agafés un equip que és un repte per ell i ho porta molt bé i te hace un Cristo aún sacando 6-7 de sangre. Clar, el Ferran juga molt bé. I el que la limita, doncs jo crec que en aquesta partida li va limitar moltíssim, que va treure... Quantes 7 de sangre va treure? No sé, una barbaritat. Molts uns. Em sembla que va treure 39 uns, vam veure a les Sí, una barbaritat. Aquest partit també el podreu... Encara no està pujat, perquè falten les claus de YouTube de l'associació, però el pujarem a l'associació sense àudio de moment, perquè no he aconseguit treure l'àudio encara. Però bueno, de moment sense àudio perquè la gent el pugui veure, perquè va ser un partit que va estar interessant. Va començar marcant el Ferran i després va remuntar el partit. Sí. Tu també vas jugar molt bé, jo crec. O sigui, sí. Al principi sembla que jugar contra el Ferran et va impressionar, perquè vas cometre un parell d'errors, però després vas posar en modo Àlex i... El Ferran a mi em costa molt... A mi el Ferran em guanya moltes vegades en tots els jocs que juguem, tant presencial com... Ferran és un tio que és molt intel·ligent, ¿vale? I és un jugador que a mi em dona molt respecte. M'encanta jugar contra ell perquè és maquíssim. I perquè aprens. I perquè és molt pedagògic tot el que et mostra, però te toca la cara sempre, I llavors vas una mica... Clar, primer partit de la jornada, imagina't jo, clar, començo a jugar, primer partit de la jornada em toca contra el Coco, realmente. Dije, madre mía, ¿cómo saco yo esto? Sí que és veritat que les rates començo a tenir certs automatismes ofensius. Defensivament pateixo encara una mica més, però ofensivament... Però també és difícil de gestionar defensivament. No tens massa on agafar-te. No, i sobretot, i veurem a la segona jornada el que va passar, si comences a perdre rates, clar. Al final, numèricament, és complicat. Bueno, i l'últim partit? Sí, realment sorprenent, també. Sorprenent, sobretot perquè el Red Root és el Josep Maria, que també és el tercer rookie. En aquest cas, ell sí que és soci de l'associació. El Josep Maria es va comprar el joc fa 2 setmanes. Sí. No havia jugat mai a Blood Bowl. No sabia ni el que era un ovoide. No? Sí. Àlex? T'hem perdut. A Blood Bowl d'experiència... M'escoltes? Sí? Continuem? Ara sí. Se t'havia anat la veu. Vale.
No, és el que deia, que el Josep Maria, que és un rookie, que es va comprar el joc fa res, que no ha jugat mai a Blue Bull, es va enfrontar contra a un altre jugador que no ha pogut jugar molt, però que és un dels jugones de l'associació en tots els jocs en general. És el Ganix juega bien a Warhammer 40.000, juega bien a todo lo que se le eche. Sí. I va empatar el Josep Maria. També és veritat que... Jo vaig veure el partit. Sí. I amb tots els respectes per els dos, i pels dos equips que diré ara, però va ser un Atlético de Madrid-Getafe en toda regla. O sea, yo no quiero el balón, he venido a repartir de hostias al otro. I els dos fotent-se d'hòsties allà al mig del camp. Em sembla que no van passar al mig del camp perquè s'estaven Bordalás pagant. cogiendo notas, ¿no? En la grada. Sí, tal qual. No va ser un mal partit, simplement que es van fotre moltes hòsties. No sé com van acabar tanta gent al camp perquè es van pagar bastant. A l'equip d'Undead és complicat, Jo crec que un dels equips més xungos de gestionar juntament amb els vampirs. I l'Amazones és molt bon equip, Sí. Totes amb esquiva. Y placar bastantes, ¿no? Tienen block unos cuantos. Vale, tienen 2, creo, solo. Ah, vale. Pero el esquiva es el block, mínima, porque te va un dado, claro. Sí. Y que a la primera subida le pones block. Y ríete. Sí. Pero bueno. Molt bé. Bueno, pues pasamos primera jornada, sorpresa. Aquesta és la sorpresa, bàsicament. I a mi em va sorprendre que hi haguessin 2 empats. A mi, Però bueno. Sí. Segona jornada, ja hem jugat 2 partits, crec, sí? I 2 empats. Sí. A mi em va sorprendre bastant el del Hoten. El dels vampirs. El primer, sí, home. Jo no m'esperava. El Hoten, pobre, ha començat dur. Sí. No m'esperava jo que t'empatés 0, a més. De fet, quan ho va dir al grup em dic, com? Però contra què t'enfrontaves? Pensàvem que era broma. Sí. Molt sorprenent, la veritat. I després l'altre partit, que és el nostre. El teu contra sí, que aquest el podem comentar una mica... Sí, una mica més extens. No? Bueno, bàsicament ho hem dit una miqueta. Sí. Jo, des de més perspectiva, al principi em vaig trobar que no sabia com gestionar-te, perquè em sembla que el torn 3 ja anàvem 0-1. Sí. No torn 3, però vaig passar amb 2 torns de tenir jo la pilota a punt d'anotar a que m'anotessis tu. Sí. Amb 2 torns. Sí, perquè vas rebre tu la pilota, no? La vas perdre... Sí, me la vas prendre tu quasi a la línia. Sí, és veritat. I llavors, per pura frustració, vaig començar a repartir hòsties i amb la sort de començar a trencar armadures. I va ser la diferència. Sí. O sigui, l'empat no és per habilitat, sinó que és... que a la segona part, d'Amplari, a la segona part, crec que hauria ser torn 3-4 de la segona part, anava 2-0 guanyant, Sí. I la remuntada es va produir en 5-6 torns només. Sí, com a molt, sí. Però és que al final és que et quedaven 6 rates i jo tenia 11. Jo va haver un moment, no sé si et vas donar compte, que em vaig posar a defensar pràcticament a la línia de scrimmage, saps? Sí. Amb l'1-2. És que amb l'1-2 jo va ser quan em vaig donar compte. Què em vaig dir? Sí. Hola? 6 tios solo. Sí, i clar, i mires els jugadors i mires els torns que queden 3, crec. Sí. I digues, mierda, no puedo aguantar-lo. És que al final que potser em vaig equivocar i t'hauria d'haver apretat més a dalt, Això no ho sé. És que haguessis pillat igualment. Haguessis pillat d'hòsties. I es va produir, jo crec, a l'últim torn, la jugada que ens està donant una micona de cita durant aquests dies. Bueno, s'ha de dir que va ser penúltim, perquè l'últim torn no em vaig voler jugar res i l'únic que vaig fer va ser agafar el jugador i creuar la línia. Però, bueno, podria haver entrat en el penúltim torn a fer la rotació i no em va donar la gana perquè no volia... Amb totes les rates al terra, estaven totes al terra, quedaven 3 o 4. Tot el que no va fer amb el Croxigor a la primera jornada ho va fer amb la rata d'Alcantarilla. Una d'elles
perquè la primera me la van lesionar, jo porto 4, la primera me la van lesionar a la primera jornada, al Hotten, i no va poder jugar aquest partit, i una d'elles, Una altra. portava 3 només, doncs una d'elles, que justament era la que no va notar, que això està bé, perquè em van pujar les altres dues i aquesta no, li va fer una falta rodeándolo con todos. Sí. Sí, em sembla que només hi ha un espai lliure. Sí. A 3, diria que anava. Sí. Jo crec que més, perquè me salió un 90 y pico, debies ir a 12. A 12, a lo mejor, bueno, sí, pot ser. Sí, va ser de pura ràbia, Sí. Maldites rates, és que són molt difícils de gestionar, perquè és que esquiven, van a dosos, a més que no vas fallar. Hi ha una manera, ni una tirada. El que passa... Que no lo diràs aquí en públic, no? No ho diré. Fins que no acabi la lliga no ho diré, i segurament no ho diré, perquè m'agrada molt jugar amb rates, però s'ha de defensar. A les rates se les ha de defensar. A les rates de qualsevol equip ràpid, quan tens la defensa has de fer-la d'una manera, que no ho diré. Muy bien. Muy calladito se lo queda. No. Luego aquí me pisan las ratas, ¿sabes? Y voy aquí estás yo dando consejos. Vale, bueno, doncs mirem la classificació. Mirem quins partits queden, no? Per jugar queden egòlatres, que són los elfos contra les Amazones. Jo crec que... No sé. És que els dos són ràpids, Sí, en principi hauria de guanyar los elfos, però Josep Maria ens ha demostrat que amb les Amazones pot fer una mica de pupeta. Sí. Y l'Àngel viene anímicamente jodido de que cada vez que le cae un orco negro, pues le cae una lagrimita a la presencial. Sí. Tenim el Marbatxes, que amb els seus orcos s'enfronta al Gànix amb el Undead. Hem estat parlant una micona del partit. Jo el veig favorit, Jo crec que si ho gestiona bé... No ho direm tampoc. Jo sé el que hauria de fer el Marc en directe per no ajudar un altre, i jo ho tindria molt clar, o ho tindré molt clar, que potser no surt, com gestionar l'equip del Gànix. És un equip on és molt ràpid, l'equip. Tienes los goblins, tienes los scavens, tienes... Hòstia. Sí. El que tenen, la merda que tenen és que no se poden apoyar, entonces... Jo, si hagués d'apostar, apostaria pels orcos en aquest partit. Sí, jo també. Però el Joan és el que dèiem, és molt bo i potser... Clar. Jo crec que l'equip dels orcos té les de guanyar pel seu roster, però el Marc és més rookie i el Gànix ja és de tercera temporada, ¿sabes? Sí. Llavors jo crec que això es compensarà. Sí. I per últim, no? Sí, enanos contra humans. Aquest també partit... Aquest sí que és difícil de... Jo és el que veig més igualat de tots. Jo, pel que vaig veure... És que els humanos a l'Oriol em va agradar molt, tio. El que va fer, menys dos errors que va cometre que van suposar el primer touchdown, l'ofensiva que estava plantejant era molt interessant. Sí que és veritat que davant no tindrà elfos, clar, tindrà roques. Llavors, no sé si li anirà bé aquesta ofensiva que estava plantejant. Veurem. Bueno, sí, no et sé dir. El bo d'aquesta lliga és que està molt igualada, i com veurem ara mateix, a la classificació. O sigui, és que aquí tu i jo, que anem primers, portem una victòria i un empat. Perquè portem dos partits, clar. I perquè portem un partit més que els altres, pràcticament. Només ens podria passar el Kowalski Carulla, l'Àngel, amb els elfos, si guanyés a joder. A les Amazones. A las Amazonas. Así que tanto tú y yo somos de Amazonas desde siempre. Sí, de toda la vida. Además, Josep María a muerte, siempre. Sí. No, però mira que els lagartos estan aquí amb un empat. El vampiro també. Els vampiros amb un empat. Un empat. És que pràcticament tothom ha empatat.
Sí. És que està molt igualat, molt igualat, la veritat. M'està Sí. agradant molt, O sigui, crec que si... Em vaig oblidar de gravar el nostre partit, però si puc rescataré la repetició i la gravaré, encara que sigui sense comentaris, i la penjaré perquè és molt divertit perquè està molt igualat al final. Sí. Doncs ja està, ja hem repassat. Vols dir alguna més? Sí. No, deia que tu tens aquesta capacitat de dominar molt bé el partit i no venir-te abajo, no?, que es diu. Perquè ja és la segona vegada que m'ho fas. És a dir, jo, tranquilo, voy a ganar, voy 2-0, voy 1-0 y no pasa nada. Y hostia, tío, me lo giras, o sea, mantens la calma, saps? I m'has empatat 2 partits ja en el último turno. I jo tenia ganes de ganar, ¿eh? És que Sí, gràcies. se juega hasta que el árbitro pita. Exacte, i això, a mi això em costa més. Jo me vengo más abajo y cuando voy perdiendo digo, pues, qué palo. Cierro el ordenador, ¿sabes? Uy, se me ha caído internet. Sí, no me va el router ahora. Bueno, doncs, si et sembla, parlem de... Ja que hem repassat tot això, ara parlem de Blood Bowl, però de la presencial, que hi ha moltes coses en marxa. Sí. Doncs un segon i tornem. Doncs ja tornem a estar aquí per parlar de Blood Bowl, de la Irregular Bowl Cup. Què ens en dius, Àlex? Doncs bé, que és una merda. Realment. És una merda. Perquè realment l'Irregular Bowl Cup no és el que hauria d'haver sigut. Sí. I nosaltres des de feia pràcticament quasi un any, amb el Hoten i jo vam pensar el fet de fer una jornada de Blood Bowl una mica al fil de la que fem de l'Space Hulk, que ja la veureu, que és un dia marcat en el calendari de l'associació. Doncs volíem fer una coseta així, no?, que tinguéssim un dia marcat anualment per ajuntar-nos qui vulgui i jugar a Blood Bowl sense més que jugar a Blood Bowl. ¿Vale? Però bueno, va passar tot el que ha passat, la pandèmia i de més, i bueno, se'ns va obrir una porta perquè milloràvem al setembre, a principis d'octubre, doncs en principi no hi havia cap problema per quedar, però justament quan al cap de setmana que havíem de quedar doncs van haver-hi les restriccions de mobilitat i vam valorar que si socis que volien participar no podien participar, doncs no tenia sentit fer-la. Ho pots dir que va ser culpa meva totalment, que sóc l'únic de fora de Barcelona. Bueno, teníem un parell, no? La vam obrir al Toni, que és un ex-soci que ara tornarà a ser soci. Doy la primicia, me l'ha dicho. Però bueno, sí, és que... I també era una merda, perquè per horaris, per número de gent, no ho podíem fer bé. Era fer una cosa per fer-la. Sí que vam quedar, vam jugar una mica a Blood Bowl 3 o 4, però no la vam fer. I arrel de... Clar, i arrel d'això vam valorar que havíem de fer-la, havíem de fer alguna cosa. Clar, per dates doncs, que aconseguir amb el que queda d'any, amb les altres activitats que tenim, una data on tothom tingui family points per gastar i podem participar-hi, doncs vam valorar que era complicat. I llavors, sobretot el Hoten, que és realment el nostre Roberto de Blood Bowl, va pensar en fer una copa en format de diferents jornades i ja està a putíssima mare. S'ha dit una merda perquè hem arribat a fer això perquè no podíem fer l'altre, però puta mare perquè ens traiem el mono. Quizá decir una palabrota en YouTube quizá nos sancionan, ¿no? No creo. Si no pones que es para niños o te pones a insultar a todo el mundo, yo creo que no pasa nada. Vale, no digas muchas si puedes, pero...
Perfecte. Doncs bé, sí. Iba a decir otra vez. No, jo crec que el que et referies és que està muntat d'una manera, els inputs que jo havia rebut, sobretot deus que Sí. m'havies xivat alguna coseta, és que Joten, jo no dije nada, i Àngel. Sí, perquè es va posar l'Àngel a la gestió i... Era molt top. No. O sigui, el que s'havia preparat era molt gordo, era molt guapo i molava un huevo. Només direm una cosa, hi havia 2 impressores 3D donant-li canya 24 hores al dia. I, clar, per això el bajón de... Bueno, no és el que havíem pensat, però al final, no sé, si ens podem reunir tots per ni que sigui veure els partits, veure la final, doncs ja serà alguna cosa. Sí. Sí, hem fet un format, no? Un format eliminatòria, no? Sense més. Qui participem al final? Participem jo el primero, el burro delante para que no se espante. Aquí estan. Però mireu que està penjada. No l'havia vist. És el trofeu que havíem pensat, bueno, que havíem fet, està fet, amb la impressora 3D, perquè guanyés la Irregular Bowl. I si us fixeu, a qui li agrada l'NFL, doncs és el trofeu de l'NFL, de la Super Bowl. Sí. Sí. Aquí no nos seguirán, yo creo, ¿eh? Tú y yo, los únicos frikis. Yeah. Y bueno, tú más, que me metiste tú. Bueno, pues entrenadors, tu que vas a Nurgle, McFly Titans, jo que vaig amb els Saurios, Saurià Blues Kings. Aquí se nota la referència als dos noms d'equips de la NFL. Sí. El Pau, que s'estrenarà, el Downton Rebels, que no sé què portarà. No sé, humans. Porta humans, el Pau. El Miquel amb nans, Radio Rahim, l'Àngel amb orcs, Obis Porco. Ángel, te voy a decir una cosa. Un orco negro al suelo, abono para mi huevo. Te digo eso. I el Ferran, que torna a jugar-se amb els vampirs. No, juga amb vampirs? Sí, sí, és a la el Lliga. Sex Mike Cohen. A la Lliga. Hem de dir que l'equip del Ferran és molt xulo. El físic, és molt bonic i per això els porta, perquè són molt guapos. I perquè són els mateixos equips d'abans de començar la Lliga aquesta. Sí, perquè jo crec que el Ferran al final terminarà loco. Sí. Està a una set de sangre de morir. Sí, tal qual. Bueno, aquí anem canviant el nom, Nick, em sap greu, perquè una cosa és el Nick i l'associació realment nadie se llama Magnus. No. Em diuen Àlex, saps? No, però bueno. Sí. Pues, si vols, ens fiquem en els equips per mirar-los per sobre. Sí. Estan penjats tots? Jo crec que tots no, però bueno, sí, estan tots. Vale. Jo vaig amb Nurgle, comencem amb el meu, no? Sí, el burrito delante. Si s'obre... Bueno, mentre s'obre, he de dir que els vaig provar per primer cop ahir en una partida introductòria que li vaig fer a l'Oriol, i vaig flipar. ¿De lo buenos o de lo malos? De lo bueno, me gustaron muchísimo. Sí? És que tenen unes coses molt boges. Estem veient? Tens 1, 2, 3, 4, 5 routers? Sí, que són plagosos o pustulentos. Rollo zombies. Sí, són com zombis, sí. I tenen 2 habilitats cadascun. Sí. Una és decadente, ¿vale? Decadente és la que fa que si em fan una herida, tiro 2 tirades i aplico les 2 ferides. Hostia. O sea, la explicación es que, y dice algo así, es difícil mantenerte de una pieza mientras juegas, va cayendo, ¿sabes? Ya. Se va deshaciendo. Exacto. I tenen l'habilitat de que quan mates a un altre jugador, passa una micona com els sondets, ¿no? Se convierten en un zombie. En un zombie d'estos. Però en aquest cas passa al final del partido.
Els ondets és durant el partit. O sigui, pel següent partit... Claro, en una copa a mi no m'afecta, en una copa, perquè clar, no t'afecta de res. no s'aplica. Llavors tens 2 Pestigors. Sí, que son los Valkyriers. Tienen esquiva, ¿no? Y cuernos. Que cuernos, Esquiva i... creo que Bueno, és un hem de +1 dir a la primer... carga, no? Sí, hem de dir primer que la copa la fem a... bueno, segons els tiers, no? Cada equip té un tier i en funció dels tiers que té pots aplicar millores, no? Doncs en aquest cas jo tenia 4 i una doble. 4 bàsiques, una doble. Que és l'esprint. Exacte. Jo al Valkyrier tienen cuernos y esquiva. Cuernos, exacto, que si haces un blitz tienes un +1 a la fuerza. I com no tenia molt clar quina posar de doble, perquè no ho domino molt, vaig pensar, hago un sprint que me puede dar un touchdown en un turno si en un momento dado. ¿Qué es sprint? Hago una por ellos extra. O sea, muevo 3 veces la por ellos. Vale. O sea, tengo una tirada extra. Sí. Sí, Va, sin más. Y después tienes a 4... Aquests són els xungos, tio. Aquests tenen... primer, a part de que tenen força 4... Sí. Y que els he posat bloc. ¿Vale? Para más Inri. Tienen la presencia asquerosa esta que si tu vols placar-los o fer-los un blitz, has de llançar una tirada i si treus un 1, no ho fas. I perds el blitz. Joder. ¿Vale? Sí. Y yo creo que la otra coña que creo que es bastante... bueno, tiene regenerar, ¿no? Sí, els altres també. Vale, això és que si em fan una herida, doncs tinc una tirada i puedo ignorar. A 4 més, no? Em sembla que és. Sí. I el que tenen jo crec que és el més guapo dels guerreros de Nurgle és que tenen una habilitat que a 3 caselles d'ells tens un -1 a totes les tirades per passar, recollir la pilota... hòstia. I és acumulable. És a dir, si hi ha 3, tens un -3. Hòstia. Clar, com em va passar amb l'Oriol a la partida de Mostra, no és rellevant perquè hi ha coses per veure coses, no? Però va caure la pilota davant de la línia meva de 4 guerreros del caos, aquests, i era un suplicio coger el balón d'ahí. Claro. I clar, i tenen força 4, tira'ls al terra. Clar, i encima ara con bloc. Me encantan. Sí, sí. No, y luego también tienen regenerar, ¿no? Y... Sí. Es una buena lista, ¿no? Que sí que son lentos, claro. No esperes magia. Los Valkyriers son los que más te van a dar. Bueno, está bien. Pasamos al siguiente. Sí. Voy a hacer una cosa, los voy a ir abriendo. Porque así con lo que ya está tardando ya los tenemos abiertos. Lo debería haber hecho antes, pero como es el primer programa, pues somos así. També avisarem que canviaremos d'idioma cada 2 por 3 després de Barcelona, ¿sabes? Sí. Som així. Sí, a més, s'ha de dir que realment això és com coneixes una persona, no? Tu i jo realment parlem en castellà. Sí. I a mi se m'hace muy raro, ¿sabes? Sí, a mi també. Però quan gravo, normalment gravo en català. Llavors, com que no et tinc veient a la cara, si et veiés la cara, parlaria en castellà 100%. A mi m'ha passat que el Ferran, el Joten, m'ha fet que jo el Blood Bowl el veig en català, tio. Es decir, siempre que parlo de Blood Bowl, esto es como cuando ves en TV3 Loma me... Claro. Loma... Uy, te hemos perdido un poco, ¿eh? Se te ha cortado. Sí. Pero estoy aquí otra vez. He vuelto. Nos hemos quedado en TV3. Que, clar, quan per mi l'home més fort del món, no? Aquest programa que feien, sempre era en català. Entonces, para mí és en català. Sí, 100%. Estem aquí a Cabrils, l'home més fort del món. Tenim aquí el Vladimir Kovarsky, que aixeca les boles de Damocles. Vamos, després d'este minuto de tremendamente estúpido, ¿no? Sí. De fallar la tirada. Sí, pues seguimos porque nos vamos por la... Tus saurios. Mis saurios. Bueno, poca historia, ¿eh? Un Croxigor, 6 saurios y 4 slizones. Al final... Los 4 slizones para hacer magia, ¿no? Sí. Uno de ellos con paso lateral y 2 saurios, Pochettino,
Poquitino. I l'Ani Charque. No sé de quin equip estan... No sé en quin equip estan basats. No sé, no m'agrada el futbol. I després, per fer la broma, doncs, també li he posat una habilitat al Croxigor, que és guard. Sí? Croxigor, la veritat és que és un dels millors big guys del joc. No és el millor, perquè el millor són les mòmies. ¿Es estúpido? No me acuerdo cómo se llama la habilidad en un idioma, pero sí, te que hacer una tirada de rollo de estupidez. Y si la falla, pues se queda allí pensando. Lo que passa que és un tio de força 5 amb moviment 6, que és una borrada. I a part, l'altra cosa, bueno, té no me'n recordo com es diu ara, en castellà, la que et fot una hòstia i sumes un punt, que és golpe poderoso, em sembla que és. Sí, a l'armadura, no? Sí, i per trencar l'armadura, però si trenques l'armadura amb un resultat suficient, el més 1 va per la ferida. O sigui, és una molt bona habilitat, que la té de sèrie. I després té la cola prensil, que és pels que fan esquiva, que els hi posa més difícil, els hi resta 1. És un molt bon tio, el que passa que, bueno, agilitat 1, al final. Ja, bueno, clar. I li he posat guard, que... Què hace el guard, este? Que encara que tingui un rival a la seva zona, ell suma a la zona de defensa dels companys. Eso está muy bien. Sí, és una molt bona habilitat. Estava entre aquesta i abrir-se paso, que en lloc de fer servir l'agilitat, fer servir la força. Però abrir-se paso és només una tirada. Ja. Llavors, al final... És que fas que la teva línia defensiva del centre és molt dura. Sí, és molt dura. Després, doncs, els slizones tenen esquivar i... No me'n recordo com es diu l'altre. Bàsicament que sempre van a tresos. Escurridizo, no? Escurridizo, exacte. Encara que tinguis 3 tios a la teva zona, vas a tresos per esquivar, i els saurios no tenen res. Els 2 que els he posat bloc, els altres no tenen res. Perfecte. Simplement que són tios de força 4 que mouen 6, que també és... Sí. Són bons. És un equip molt ràpid. Sí. Passem al següent, que són els humans del Pau. Humans, equip típic, 4 línies, un corredor, 2 llançadors... Un corredor solo. I 4 blitzers. Sí, ha pillat 2 llançadors en lloc de 2 corredors. Yo no hubiera hecho eso. I un ogro. És que a mi el llançador, el receptor humà... Sí, jo també crec que... Perquè és que el moviment 8... Y el esquiva, tío. Sí. Es que un lanzador humano con block, no te con esquiva y block... Un receptor, un receptor humano con esquiva y block, estamos hablando que del dado, cuando pegas... Sí, solo te vale 1. O sea, solo te mata 1, que es el calvo. Y, hostia. Pero bueno, es 4 blitzers, doncs, no salgo de mi casa. Sí, home, ¿sabes? Normal. Sí. I a un li ha posat dodge, que no sé què fa. Dodge... Pues ahora me has pillado un poco así. Braga, espérate, te lo miro, porque tengo aquí las reglas. Dodge, ¿qué traducción debe tener? No sé. Creo que es la misma que tiene puesto el mío, el saurio. Ara l'he tancat, però crec que és la defensa. Sí, és la defensa. ¿Y a quién se le ha puesto la defensa? Espera, perdón. A un blitzer. Vale, pues... No, lo mío era guard. No era... No sé. Bueno, ja ho mirarem. Sí. Al final havia de posar ell una doble. Suposo que s'ho ha mirat bé. Bueno, seguimos. Este es Nanos. Slayer, vale. Es que leía Troll y me estaba volviendo loco. Es Troll, vale, es Mata Trolls, Troll Slayer. No lo domino, tú creo que sí que lo dominas. Sí, yo soy jugador enano. Bueno, no, si me canta alineación, porque no la veo, te voy diciendo. Si tú me vas cantando... Mira, tiene 2 matatroles. Vale, que aquí me ha sorprendido porque ha puesto +1 a la resistencia. Sí.
Y eso me parece muy interesante, porque quizá tu jugador débil es que tiene menos armadura, es el matatroll y encima está un poco zumbao con la fúria, que se't pot anar... Sí. Clar, tu comences i si no domines molt, si no l'encares bé, se te meten un berenjenal i te lo pillen i te lo escamotxen. Sí. Llavors, fer-lo una mica més resistent, no m'ho esperava, ho ha dit avui al grup i he dit, pues no és mala, no és mala. Jo amb nans, perquè jo vaig anar amb nans aquell dia que vam jugar, o sigui, jo a la irregular hi havia fet doncs, una llista amb les pujades que necessitaven. Jo no l'havia posat aquesta, però em sembla molt interessant. Em sembla, jo crec que li anirà... T'hem tornat a perdre, Àlex. Hola? Jo crec que li anirà bé haver fet això. Bueno, veurem. Després té 2 corredores que els hi ha posat bloc. Sí, se converten en blitzers. Sí. 2 blitzers amb la... Clar, passen a ser els ball carriers, perquè poden agafar la pilota i repetir, perquè tenen manos segures. Llavors, cau la pilota al terra, no només és el jugador que més corre del teu equip, sinó que a sobre és resistent i a sobre té bloc. Entonces, se te convierte en el ball carrier por excelencia. Sí. I després els 5 blitzers. No, 5 bloques. Defensas, ¿no? Los barbas largas, que son los defensas. Sí. Los barbas largas son unos bichos. Son muy lents, pero te aguantan la línea. ¿Qué te es haces tackle? una caja, Tackle es que no... creo que ignoras el... O sea, que haces que no haga... sí, que no se te puedan ir o algo así. Vale, sí. El esquiva creo que es. El esquiva, exacto. Haces que el otro no pueda utilizar esquiva, que és molt interessant. Sí. Jo, quan vaig fer aquesta llista, vaig posar els blitzers manos seguras. Entonces tenía 4 jugadores que me podían coger el balón del suelo. Quizá los enanos sufren un poco d'agilitat i pot ser una micona desesperant intentar agafar la pilota del terra. Però, bueno, crec que... Sí, sembla un bon equip. Sembla un bon equip. Sí, és un equip. A mi m'agraden molt els nans. I per començar, et donen l'estabilitat de que... jo valoro que és més fàcil, segurament, defensar que atacar, no? Llavors, defensar, amb els nans saps el que has de fer i bueno, i estàs ahí. Eso sí, como te metan un touchdown o como te metan 2... Adiós. Sí. Es lent. Bueno, siguiente equipo. Bueno, y de una cosa del Miquel, que el Miquel tiene un maestro al lado, que es el Joten, que es Roberto, jugant cada dijous. La curva exponencial de mejora del Miquel otra vegada em va guanyar, a mi. El dia que vam quedar... No, a mi, bueno, sí, a mi bueno, jo me pierdo, però que és a dir, que és un noi que acaba de començar i me tocó la cara, ¿sabes? Sí. Que segurament és dels jugadors que més està jugant a Blue Bull. Sí. Perquè queden cada dijous al local. Sí, s'ha fet. Bueno, y este es el equipo Obisporco. Me encanta el nombre del estadio, por cierto. Cementerio Élfico. Y Bobby Bolsón de entrenador. Grandes. Vale, pues tiene 3 líneas. 3 orcos negros, un troll, 4 blitzers y un goblin. Raro, ¿no? Un poco rara, ¿no? Sí. Bueno, és la segona alineació dels orcos, que és la bàsica per jugar és la 4 orcos negros, 4 blitzers i el llançador i les línies. La segona típica dels orcos és troll i goblin, però es sacrifica blitzers, no orcos negros. Ja. Que és de l'Àngel, no? Sí. Passa que l'Àngel encara no li ha anat molt bé o no ha sapigut utilitzar els orcos negros i per això jo crec que ha decidit descartar un. Ja. I perquè 4 orcos negros en bloc és molt top, Ja. Perquè els orcos negros al final pateixen perquè no tenen bloc, però la força
Com els Saurios. I la resistència, exacte. En bloc te n'oblides dels problemes. Sí. I bueno, el troll, doncs bueno, sí que és veritat que fa de... Està a la línia central sempre, lògicament pega molt bé. El problema és que se te quedi una micona pillat, però bueno. Ja. No és dolenta, Bueno, veurem. No és dolenta. I els orcos són un equip superfiable. És a dir que... Sí. Home, això és dels dos recomanables per començar. Sí, i que ha posat un altre... ha pagat bloc a 3 orcos negros, no? Sí. I a un Blitzer li ha posat Fuego Sucio, sí. I és això Veus? és que si treus un doble al fer una Sí. falta... Jo, en comptes d'un Blitzer, l'hagués posat a un línia. Perquè no és el mateix que t'expulsin un línia que no que t'expulsin un Blitzer. Sí, està clar. És a dir, amb el Blitzer mai faràs la falta. Sí. Sempre utilitzes jugadors... Sí, porrilla. Jugadors... Si els expulsen no passa porrilla. res. Fins i tot el Goblin. La gent diu que no, però a mi m'agrada fer la falta amb el Goblin. Sí, pots fer servir. Al final. Jo, per exemple, hagués posat a un Blitzer manos segures per agafar la pilota del terra. També. Bueno, però es nota que tu tens més experiència. Sí, bueno, no, que segurament li sortirà de puta mare i ens riurem tots. Però és l'habitual, jo crec, que es fa més. De totes maneres, segurament l'Àngel sabrà gestionar... I lo de la falta és una declaració d'intencions. Sí. Ha pres del Ferran a saco. Totalment. Vale, pues mira, parlant del rei de Roma, ahí lo tenemos. Vale, l'equip del Ferran. De vampiros. He vist una cosa que m'agrada. 4 vampiros en bloc. Vale, que se convierten en bestias pardas. Sí, 2, 4... Y ojo el detalle. Kick. 8. Això és que cuando sacas no se va tanto, ¿no? Exacto, se dispersa solo 3 casillas, creo. Això et permet col·locar la pilota en funció del que t'interessa. I, per exemple, has ficat un touchdown, no? Al torn queden 4 per acabar la primera part i has ficat un touchdown i la segona part tu comences també, ¿vale? Tu tens la pilota. Doncs li poses la pilota al final de tot, saps? I pots apurar una micona més. Típica jugada del Ferran. Sí. O l'equip rival s'ha desmarcat més per una banda, li poses la pilota a l'altra banda. Sí, està clar. I 4 rerolls. Sí, no, clar. Bueno, és que ell necessita rerolls sí o sí. I més amb la sort que està tenint últimament. És que 7 de sangre no pot tirar. Ah, no pot? No. Buf. No li permet. És com quan tens esquivar, que no pots tirar la repetició de dau, perquè és automàtic. Vale. 7 de sangre no et deixa. Vale. I crec que realment estúpido i coses d'aquestes tampoc. Diría. Hostia, me haces dudar, Yo creo que realmente estúpido puede repetir la tirada, Sí. Es que creo que no. Creo que sí. Incluso, claro, es que esquiva es muy diferente, porque esquiva lo que hace es una repetición de tirada. Claro, la regla... Claro, pero porque ya la regla es repetir la tirada fallada. Claro, esto no es repetir una tirada fallada. No. Esto simplemente te comes el resultado. Si tienes 7 de sangre, te jodes y ya está. ¿Sí? Creo, se lo podemos preguntar luego, pero yo diría que sí que funciona así. Igualmente, no le da con 4 rerolls para todas las series. No. Y con lo que está haciendo últimamente de tiradas, pero esto es lo típico, que llega la copa y no hace ni una. Sí, no hace ni una. Pero igualmente es que estadísticamente cada 2 turnos uno al menos tiene 7 de sangre. Clar. Bueno, també és veritat que per això estan els Sí, que tots aquests. Els ciervos i també
ell juga ja sapiguent que algun set de sangre te vas a comer. Per això és un equip difícil de gestionar, perquè has de jugar molt amb els ciervos, de col·locar-ho on t'interessa, perquè els que realment parten la pana, doncs es penalitzi el més possible. I potser la clau, si jugues contra ells, és rebentar-li els ciervos. Armadura 7. Hòstia, clar, sí. Però el tema està que ja et rebenta, amb els... Sí, home, clar, no nano loco. Amb els vampiros, que els vampiros són... És que una mala tirada se'n poden anar 2, tranquil·lament. Sí, clar. Bàsicament, mira, ell té 8. Té 8 ciervos, no? Dels quals només jugaran 7 perquè jugaran els 4 vampiros a l'inici. Això vol dir que hi ha un ciervo i 33% d'un altre per cada tio. Només que treguis a 3 ciervos. Uf. Ja. Saps? Sí. Sí, no havia caigut, però és veritat. Gràcies. De nada. Pizarra de... A les ondes. La pizarra de l'Àngel Pichi Alonso. Sí. Bueno, y finalmente para acabar, pues el miércoles fue, ¿no? El dimecres va ser? Vam fer el sorteig de la Copa i va sortir això. Dalton Ravens contra el Sex My Cowan. ¿Quiénes son estos, tío? Dalton Ravens. Ah, sí, ja sé quiénes són. Els del Pau, sí, els del Pau, sí. És el Pau. Que el del Pau no els hem comentat, no? Perquè no estava pujat al... Sí? L'hem comentat? Sí, estaven tots, sí. No m'acuerdo. Després, Obis Porco contra mi. McFly Titans i Radio Rahim contra Saurreal Blues Kings. Sí. No, serà interessant. Serà difícil. No, és eliminatòria, no? Informem que és a partit, qui guanyi, doncs adelante. Després es farà... Si hi ha empat, doncs es tindrà en compte... Sí, touchdowns i... Sí, lesionados i tot més. Sí, ferides fetes, tot això. Però tot això, doncs... Està interessant, Això, sí, quan podem jugar? Fins a final d'any. És a dir, l'últim dia de l'any és el límit. Aquesta ronda, 13 del 12. Sí, jo he quedat per la setmana que... Aquesta no, la que ve, el 7 o 8, amb l'Àngel, clar. Hem de tenir cuidado, tio, perquè s'ha d'acabar el partit. És a dir, tant a partit de Lliga com a partit de Copa hem de quedar amb el suficient temps per poder acabar un partit, perquè pot condicionar-ho molt. És a dir, hi ha equips que els touchdowns els fan al final perquè ja han lesionat a tots els jugadors i clar, fer una part i quedar-te 1-0 perdent, queda tota una segona part i queda moltíssim de partit. Jo demanaré els 3 minuts. I jo si puc també. I també és que a mi el component 3 minuts em sembla... I entenc que podem parar per consultar normes o consultar qualsevol cosa. Però el joc crec que és molt important el temps perquè li condiciona la partida. És com quan juguem a Space Hulk, saps? Sí. És que és un component més. Si tu pots pensar tot el que vulguis, doncs no és el mateix que dir... Bueno, és que tampoc puc estar aquí 3 hores, saps? Està clar. Sí. Però bueno. I sobretot perquè els que juguem, menys el Pau, ja portem unes quantes partides. Sí que és veritat que hi ha moltes normes que encara no les dominem. Bueno, però... el Miquel ha jugat més partides que jo. I segurament que jo també, perquè juguem dijous bastant amb el Ferran. Jo he jugat 2 partides a Blood Bowl. Sí. No he jugat més partits. I sort del joc de... Clar. Sí. Ara jo realment tinc molts dubtes de què fer, perquè realment estem jugant i ja informem que quan estem parlant d'això ja ha sortit el nou reglament, ¿vale? Sí. Vam decidir que continuaríem jugant durant tot l'any que ve amb el reglament vigent, és a dir, amb l'antic. El d'ara.
amb el d'ara. Clar, sí. Bueno, clar, ara ha sortit la notícia que t'he indicat pel grup que la NAF ha validat tota la normativa nova i tot el 2021 jugarà amb la normativa nova. Clar, sí que és veritat que la base del joc és la mateixa. És a dir, canvien regles específiques. Sí. Però, per exemple, una tonteria molt clara es que ahora puedes lanzar a un compañero aunque esté derribado. Coges el cuerpo de tu compañero y lo tumbas. Ah, sí. ¿Pero tiene que ser lanzable o no? ¿Qué? ¿Tiene que ser lanzable? Sí, eso siempre. O sea, un goblin, por ejemplo. Claro, es decir, un ogro no puede coger a un no humano y tirarlo. O sea, un ogro, un ogro podría lanzar un halfling, por ejemplo, porque ahora a l'equip d'humans pot fitxar halflings. ¿Ah, sí? Sí. Ah. A mí estas cosas ya no me gustan tanto, pero bueno. Hay que aceptar. No, a mí esta mezcla de equipos tampoco no me apasiona. Me gustan. Es veu que al principi, a les primeres edicions, sí que estava aquesta possibilitat, ¿eh? Bueno, es que lo entiendo, ¿eh? Porque al final es como los equipos y si juegan solo elfos, pues es como la selección. Ya. ¿Sabes? Pero sí, bueno, realmente, si te paras a pensar cómo sería un juego así, o sea, decir, en la realidad vamos a ser frikis, sí. Hi hauria d'haver... Clar, jo no veig per exemple, un elfo negro, un elfo oscuro jugando con uno de... O sea, un elfo jugando con uno de Nurgle. Eso no lo veo, ¿vale? Pero sí que a lo mejor una franquicia, puede llegar a fichar a un enano, a un humano, a un halfling, ¿no? Sí. Y tirarlo y hacer un equipo. O un orco puede fichar a un goblin, puede llegar a fichar hasta todo a un, no sé, a un orco. Mira, no se me ocurre nada, porque el orco, el cabrón... Bueno, que me habéis entendido, joder. Bueno, pues pasemos al último punto del programa, Sí. que es el torneo de Navidad de Warhammer 40.000, que estás gestionando Sí, tú. perquè com som politoxicòmanos, a tope, no només juguem a Blood Bowl ni a altres coses, també juguem i bastant, i ens agrada molt el Warhammer, no? Warhammer 40.000. Sí. I crec que és un joc franquícia del club. Sí. I doncs sí. bé, digue'm. Que iba a decir que el Blood Bowl y todos estos juegos son juegos que sí que jugamos, pero que son juegos más de hype. Y en cambio este es el estable, es el que siempre está allí. Sí, es la sin duda, o sea, compañera. Cuando se nos pasa un poco el hype, volvemos todos aquí. Sí. Y no solo eso, sino que también nos ha hecho ganar socios, ¿no? Es un juego que nos ha traído a mucha gente. De hecho, de los nuevos fichajes de la asociación, quizá el 70% son jugadores de Warhammer 40.000 y vienen a la asociación para jugar a Warhammer 40.000. Sí. Y entonces, como este año pues no hemos podido hacer muchas cosas, valoramos juntos que esta gente nueva las teníamos que cuidar, ¿no? Y que teníamos que intentar preparar algo que les permitiera pues entrar por la puerta grande en la asociación. Anualmente siempre hacemos un torneo interno. Sí. Y suele coincidir final de año o principios de año. Sí. Pues bueno, aprovechando pues estos nuevos fichajes, pues decidimos hacer un torneo interno con nuestro estilo. Somos gente 0 competitiva, pero cero. No somos de ir a torneos, lo respetamos muchísimo, pero no somos de ir a torneos que nos gustaría, pues seguramente, pero no enfocamos el Warhammer 40.000 desde este punto. Lógicamente nos gusta ganar, lógicamente nos gusta hacer la lista más competitiva posible, pero somos muy relajados, pero muchísimo. Sí. Incluso el más torneil, digamos que es José. Sí. Sabe distinguir cuando es en serio y cuando es relax. Sí.
Yo creo que eso él también lo agradece, ¿no? El que se le... Totalmente, ¿eh? José es el tío que más torneos ha mamado aquí. De hecho, antes de conocer a nosotros solo jugaba en torneos. Y yo creo que José necesitaba un poco esto, ¿no? El relajar un poco estas listas de torneo y poder jugar un poquito más relajado a la hora de poner según qué tipo de unidades, ejércitos que más pues, le puedan gustar conceptualmente. Y eso nuestra asociación lo tiene. Y nosotros aprendemos muchísimo. Yo, por ejemplo, juego mucho con José y para mí es mi maestro. O sea, he aprendido muchísimo de él. Bueno, eres un mal padawan, pero... Sí, porque luego no gano ni pero la intención la está, ¿sabes? No, a ver, que sí. Que se nota un montón. Y a mí me gustaría ir a un torneo con él. Y molaría ir... Sí, como equipo, ¿no? Sí, juntos pero no revueltos, pero sí, identificándonos como de irregulares y hacer cosas así también de cara al exterior. También nos daría más visibilidad. Sí. Yo creo que este año era uno de los objetivos de principios de año. Y si no hubiera habido la pandemia, es posible que quizás nos hubiéramos... Porque es algo que llevamos tú y yo, por ejemplo, hablando bastante tiempo. Sí. Y también tenemos, por ejemplo, a Joan, que también es jugón de torneo. Ha ido a unos cuantos. Sí. Ferran quizá bueno, no, pero aunque juega muy bien... Si vamos unos cuantos, seguro que lo liamos. Sí. Es de liarse. Tenemos un grupo majo. Y encima los chicos nuevos que han venido, pues el Rómul, también. La verdad, tiene dos escritos muy chulos y es muy agradable. Y... Manel, ¿no? Joder, eso, Manel. Iba a decir Miquel. Hay tantos Miquel que digo, hostia. Y Manel jugué el otro día con mi primera partida y encantador. O sea, la verdad que es una maravilla. ¿Ganaste? Sí, por eso digo que es encantador. Si no, no, ahora en serio. Gané porque estaba hasta las narices de jugar con orcos. Y al final dije, vale, pro, ya está. Caos. Vuelvo al caos que me da mi zona de confort, ¿sabes? Sí. Y sobre todo, creo que en esta edición empiezas a ganar cuando comprendes las misiones secundarias y las misiones primarias. Sí. O sea, ahí es cuando dices, vale, y eso te dan partidas, tienes que jugar partidas. Sí. Para entender qué misiones secundarias tienes que pillar en función del ejército que tienes y en función de contra quién te enfrentas. Sí. Y la partida hasta que jugué... De la regla de la misión principal, digamos. Claro, sí. Es importantísimo y eso es lo que a mí me ha costado mucho entender. Porque yo venía de jugar en la antigua edición a un juego muy directo en el cual las misiones no eran lo principal para mí, con caos muy a la boca del otro y a pegarme y olvidarme de todo, ¿sabes? Mi juego era acercarme lo antes posible y pegar. Sí. Ahora no, ahora tengo que hacer cosas, ¿sabes? Sí, no, está claro. Bueno, comentamos los participantes del torneo, formato del torneo, primero de todo. Sí, comentaría los participantes. Dime. Bueno, si quieres decimos los que están de momento apuntados, pero sí. No están aquí puestos. O sea, la gente no los verá vale. aquí porque creo que están de momento. Y no están todas las listas que deberían estar. No, yo por ejemplo, la mía aún no la tengo, pero tengo que probarla. Tengo que probar un par de cosas. Vale. Y estoy esperando... Bueno, en principio la tengo muy clara, pero tengo una pequeña duda, tío. Fecha límite, ¿eh? ¿Qué fecha límite era? ¿Que la puse yo? Sí, el 6 del 12. Joder, es el domingo que viene, tío. A las 11 de la noche. ¿Me lo recordarás, por favor? Sí, hombre. Eliminado y ganó el torneo. Hostia, tío, no me da la vida con tantos juegos, me tenéis frito.
Y yo me acabo de comprar el Star Wars Legion. Ya, que no tengo con quién jugar, que nadie juega. Hemos pasado al castellano, ¿eh? Pedimos perdón a la gente porque somos bilingües y este podcast está en 2 idiomas, pero bueno. Bueno, porque lo hablamos el otro día y como tenemos esta capacidad de los idiomas, el Blood Bowl, al parlar en català, no, perquè suposo que perquè el porta el Ferran i amb el Ferran parlem més en català. Però el Warhammer 40.000 va en castellano, no sé por qué. Sí. Es lo que hay. Sí, no sé. Bueno, y como esto, sobre todo, es para nuestros socios, es un programa que os saludamos a todos los que no seáis socios y os agradecemos que nos estéis escuchando. Pero al final este programa no deja de ser que nuestros socios escuchen qué se está haciendo en el club. Sí. Y así que, pues como nos entienden todos, vamos al castellano. No hay ningún inglés. Exacto. Bueno, formato, ¿qué quieres comentar? ¿Primero los participantes o el formato del torneo? El formato primero, ¿no? Reservados a los socios este año. Por tema COVID, solo pueden participar 6 personas, porque... Sí, si vemos que... Claro, seremos comprensibles, ¿eh? Si vemos que se puede ampliar y el día 7 se amplía y alguien me dice, Alex, quiero venir, nuestra filosofía no es excluir a nadie. O sea, incluso esto con la liga de Blue Bull lo hemos hecho. La teníamos hecha, la hemos quitado y para introducir a 2 hemos borrado todo y hemos... el objetivo es que todo el mundo pueda jugar y cuanto más seamos mejor. Pero bueno, mientras tanto, exacto. De momento 6 porque es la limitación que tenemos. Tampoco sé si más gente se podría apuntar, pero bueno. Bueno, un par más. Jugadores hay. Para llegar a 8, seguro. Lo que pasa es que cuadrar fechas, que pueda reservarse prácticamente un día entero, ya es más complicado. Sí, eso es más complicado. Aquí la mayoría tenemos niños. Sí. Bueno, seguimos, que nos vamos por las ramas, tío. Pues el torneo es el 13 de diciembre, de 8 a 5 aproximadamente. 2 horitas creo que hablamos, ¿no? Por partida, son 3 partidas. Sí. Y el reglamento nuevo, el de nueva edición, el de novena edición, perdón. Codex y Chapter Approved en lo que hay en el momento. Exacto. Y se hacen unidades de Force Wall. Y yo no llevo de Force Wall esta vez. Iba a llevar el Leviatán, pero no tengo muy claro si lo han capado o no. Porque he visto por sitios que no está capado, pero en otros sitios sí que lo he visto. Entonces he preferido no llevarlo y en su lugar llevo un... Se ha permitido dejar tema Forge porque lo que decíamos, el objetivo de este torneo no es llegar y fundirte a todo el mundo y hacer la lista más afilada del mundo y más perfecta y tal, sino que la gente pueda utilizar las cosas que más le gusten y si a alguien le apetece, sobre todo tú o Manel, que tenéis miniaturas de Forge que os molan y tal, pues las podéis llevar y visualmente pues quedan de puta madre, ¿sabes? Sí, pero bueno, al final también me he dicho, tío, toda la lista que me he hecho solo tenía una miniatura pintada. Ya. ¿Sabes? Y he pensado, es que es la excusa para pintar también, ¿sabes? Porque es que sí, bueno, para eso... pintar y bueno, he pintado 2 unidades, tampoco es que... No voy a bueno, pues ya son 2 unidades. Todo. También estos torneos que hacemos, estos eventos, todos o casi todos nos los tomamos como un reto para obligarte a pintar y eso es lo positivo. Sí, porque además ahora tenemos pintones importantes que a veces incluso te quitan las ganas de pintar. Sí, dices, no, la puta, tío. Va por ti, Jordi, cariño. Jordi, te queremos, hijo. Te queremos tus minis también. Sí, o tus manos. O tus manos. Qué drama, Cada vez que pone una foto es que hostia, tío, la puta, tío. ¿Por qué Dios? ¿Por qué Dios? No, pero luego entiendes, Porque ¿por qué te aceptamos en la asociación? Para que nos hundas la vida. Al fin y al cabo también es verdad, y eso hay que decirlo, y eso también lo dice él. Es una concepción diferente de pintura. Sí. Fue a Jordi... Jordi juega juegos de especialista con muy pocas minis, ¿sabes? Entonces es un tío que le apasiona, le encanta el arte plástico, la pintura, y le dedica muchísimo tiempo y se centra muchísimo en las técnicas. Sí, al fin y al cabo, eso se nota.
Y luego, pues otros. Yo, por ejemplo, el otro día dio de un consejo. Yo pensé, hostia, es verdad, pues tienes toda razón, pero yo no lo voy a hacer, ¿sabes? Sí. Porque me quedarían las minis de putísima madre, pero es que si tengo que hacer eso, mis ejércitos no van a estar pintados nunca. Bueno, es lo que hablábamos de Ángel Giraldez, ¿no? Que sí, pinta muy bien, pero sí tengo que perdón, para hacer eso tengo que estar 8 horas yo a mi nivel. Claro, él lo hace en media, pero yo para pintar eso tengo que estar 8 horas. Claro. Es que no me da la vida. Claro, no, totalmente. Pero eso es la excusa que tenemos los que no pintamos así para decirle al mundo que por qué no pisamos así, ¿sabes? Sí. ¿Hola? ¿Estás? Sí, que no te oigo bien. Me he despistado, perdón. Que he dormido un poco esta noche. ¿Qué más? Sistema de juego. Sí, tenemos que hablar de las misiones. Cada mes tendrá una misión asignada. Sí, eso es algo que me gustaría comentar. Nosotros, y eso también lo tenemos un poco de nuestro origen, de Plan B, que eso siempre era muy pulcro, tanto Xavi como David en esto. Y es que nos gustan que las mesas estén muy bien representadas, o por lo menos a mí, ¿eh? Sí. Que esté todo perfecto. Es decir, en la federación, una de las suertes que tenemos es que tenemos muchísima escenografía. Pero también tenemos muchísima escenografía por pintar. Sí. Que eso también es un mal endémico que tenemos. Sí. Y es lo típico, ¿no? Si tú llegas ahí y dejas que la gente haga las mesas, al fin y al cabo se aparecen cosas raras. Por ejemplo, a mí me molesta que, por ejemplo, en una mesa urbana encuentres un bosque. Es el Pues no. Claro, no. Me pongo nerviosísimo. Entonces, las mesas estarán preparadas y no se podrán tocar. Y representarán cosas. Es decir, una mesa urbana con sus ruinas, tal. Por mover una miniatura, Exacto, no. No, pero, o sea, que tenga un sentido. Por ejemplo, haremos una mesa nevada, porque es Navidad, y siempre en estos eventos, cuando hacíamos de War o de Saga, una está nevada. Sí. Pues cosas así, ¿sabes? Sí, está claro. Y también ahorras tiempo, tío. Si tú llegas, las mesas siempre es esa, con esa escenografía, cuando rotas, eso en todos los torneos se hace. Cuando rotas, vas a la misma mesa con la misma escenografía. Sí. Pero bueno. Pasa que tengo que decir que misiones, cuando sepamos qué jugadores, que más o menos lo tenemos claro, escogeremos las misiones que serán fijas en cada mesa. O sea, si te toca jugar la primera ronda en la mesa 1, jugarás esta misión. Pero si te toca jugar en la mesa 1 la tercera partida, te toca jugar la misma misión. Sí, está claro. La misión va por mesa, no va por turno. Exacto. Otra cosa es que la hagamos por turno, que esa no es mala tampoco. Eso no lo había planteado yo. Es decir, que el primer turno todo el mundo juega esta misión, el segundo turno todo el mundo juega esta misión y el tercer turno todo el mundo juega esta misión. De esta forma no repites misión. También es verdad. Mira, bueno, no es mala. Pues mira, en directo cambiaremos eso. Bueno, así somos irregulares. Sí. Y también, si hay una duda de misión, todos podemos responder esa duda, ¿sabes? Porque todos estaremos jugando la misma misión. Sí. Es más ágil. Sí, pues venga, perfecto. Pues ya está. ¿Y qué más nos queda por comentar? Bueno, son 3 partidas, ¿no? Es cruce suizo, ¿no? Esto que se dice que... Sí, creo que sí, que dijimos que era el cruce suizo. Sí, los que ganen se irán enfrentando y los que pierdan se enfrentan. Sí. Así podremos... Al fin y al cabo todos jugaremos contra todos. No, o con casi, o sea, contra todos no, pero contra casi todos sí. Es decir, si yo tengo que jugar 3 partidas y hay 4 rivales posibles, hay 5 rivales posibles, pues al final solo contra 2 no jugaré. Sí, mitad. Contra casi todos vas a jugar. Sí, sin duda. Bueno, disculpad al Alex, que es de Dallas y como palmaron contra Washington. Sí, venga, otra vez vamos a recordarlo. Estamos hablando de Warhammer, no estamos hablando de Blue Bull, por favor.
Pues bueno. Qué drama, ¿eh? Bueno, mira, voy a hacer una cuña, menudo drama. O sea, un saludo a todos los aficionados de Dallas porque es un maldito drama este año y vamos a cerrar ya este tema porque es un auténtico drama, es para llorar, pero bueno. Bueno, espérate que el martes juegan los Eagles. Bueno, es que todas las otras divisiones son drama. O sea, es que como gane Washington la división o como gane New York, Los Giants, tío. es para pegarse un tiro, ¿eh? O sea, Sí, es para retirarse. Eagles y Dallas, que son los llamados a ser los líderes de división, es para hacérselo mirar, tío. Bueno, Sí. perdonad, chicos. Vale, ya está. Vamos a lo que íbamos. Bueno, ya concluimos el programa porque creo que... Bueno, si quieres comentamos los participantes, que somos... Sí, un poco las listas que van a llevar, un poco más o menos, por lo que he hablado con ellos, lo que yo creo que pueden llevar. Vale. Pues esta parte la patrocina Alex, porque yo no sé nada. Sí, no, más o menos. Por ejemplo, tenemos a Romul, ¿no? Que va a jugar con Necrones. No tengo muy claro lo que va a poner, porque Romul tiene muchas unidades y... Mira, está aquí la lista. Lo que pasa es que yo Necrones no sé. ¿Es de Romul? Sí. Vale, pues yo como llevo Necrones, te puedo... Conquistadores Eternos... Antigua Dinastía. Sí, ha cogido una dinastía como yo. Es como un capítulo, el Codex nuevo te permite hacer una dinastía a tu medida. Ah, vale. Con varias reglas. Por ejemplo, ¿qué es lo mejor que tienes? Lo de Conquistadores Eternos es que todas las unidades tienen objetivo asegurado. Y eso en el nuevo formato de juegos es media vida. Porque juegas muchas misiones. A objetivos, perdón. Un segundo, Perdón, un segundo. Sí. Bueno, voy hablando yo. Esto, pues el nuevo Codex Necron pues tiene la opción de poderte hacer como un conglomerado de reglas de ejército. Yo valoro que esta de tener objetivo asegurado con todo el ejército es canelita en rama, y sobre todo con el nuevo formato de misiones es necesaria. Y luego a mí me gusta mucho otra, que es la que te permite mover 6 pulgadas antes de que empiece la partida. Te permite reposicionarte. Todo el ejército. Todo el ejército. Hasta 6 pulgadas. Es decir, si una miniatura mueve 3, pues solo moverá 3. Y si una miniatura mueve 12, solo moverá 6. Pero todo el ejército puede hacer este movimiento, ¿sabes? Ya. Y es realmente... va muy bien. ¿Qué cuartel general lleva? Es que lo veo muy pequeñito yo, si me lo puedes decir. Sí, ahora te digo. Esto es un señor supremo. Sí. Que pone Overlord. Sí. Lleva el báculo, ¿no? Pues. Tiene que estar en la descripción de abajo. Joder, qué mierda, no lo veo nada, tío. Orgullo inmortal. Sí. Pues no lo ha puesto el báculo. No. Al menos yo no lo veo. Pues no le ha puesto el báculo. No, porque... Vale, ¿quién más? Lleva esto, un señor supremo, un tecnomante. Un tecnomante. Y ya está. De cuartel general ya está. Que va con batallón. Ahora te lo digo. Esto lo pone al principio, pero... Tamaño de batalla, 12. Fuerza de choque. Una fuerza de choque, vale. El tecnomante que te permite mejorar el disparo, arreglar, revivir unidades. Está bien, yo también lo llevo el tecnomante. Luego llevo 2 de guerreros Necron. ¿De cuántas? 3 de guerreros Necron. ¿De 20? De 10. De 10. Una de 10. Una de 15. Qué raro es esto. Una de 10 con 10 rifles Gauss. Una de 15 con de segador Gauss. Sí. Y una de 10 con 10 rifles Gauss. Vale, está bien. Luego un ataque rápido. Ataque rápido. Enjambre canóptico escarabajo. Son los... Sí, los escarabajitos. Los enjambres, los pequeños. Que son 2 unidades, ¿no? Por lo que veo. Sí, 2 de 8. ¿De 3? De 8. De 4. De 8, pues está bien. Y luego lleva... Y el apoyo pesado. Un destructor, lojas pesadas. Que son los de combate. Luego a élite, arañas canópticas.
Y destructores... Estos son los de combate, perdón, te lo he dicho mal. Son estos, son las arañitas estas que tienen como... Bueno, los necrones araña. Son los nuevos de la caja, Indomitus. Ya. Sí, y de apoyo pesado, súbemelo, que es que te lo he dicho mal porque te he dicho estos en el apoyo pesado y no sé qué Pues coño será era el de algo apoyo un cañón pesado. gordo, ¿no? Sí, apoyo pesado, sensor, logbook... No, sí, es son los que son como medio plataforma, medio necrón, ¿sabes? Los típicos destructores de toda la vida. Los gusanes. No, los gusanes no, los que son medio o sea, medio necrón, medio plataforma voladora. Las arcas. No, son... A ver, di otra vez si aciertas, anda. No, son los que son como guerreros necrones. O sea, el cuerpo del... Bueno, da igual, son unos. Ya los veré, ya me los encontraré. Sí. Bueno, las arañas, tal. Bien, es que a mí... Bueno, no hemos dicho, jugamos... Ah, ha puesto el fragmento de Zetan. Que me extrañaba porque llevaba muy poca cosa y digo, si jugamos a 1500 puntos, claro, el dragón, pues bueno. 350. Sí. Sí. Y ya está. Bueno, aquí se tendrá que gestionar de esta lista, a quien se tiene que gestionar es la Zetan. Bueno, luego está la mía, que es la otra que está colgada, que llevo un Capitán Primaris con escudo y espada de... Bueno, el de la caja de Indomitus. Sí. Luego lleva un capellán y el paladín del emperador. Básico para los... Bueno, Black Templar, que no lo he dicho. Sí, unos intercesors. De asalto. 5. Y 2 de infiltradores. Me gustan mucho, tío, los infiltradores. Sí, porque además el despliegue rápido, los infiltradores... Te lo joden. Te lo protege muy bien, sí. Y con los dos con Helix, que les da para revivir gente. Luego tengo una de agresores de disparo, de 3. Una de veteranos de estos de la caja Indomitus, que van con el escudo y las espadas. Sí. Una de eliminadores, los francotiradores. Sí. Una de erradicadores, los nuevos de fusión. Y un recurso executioner. Muy bien. Lo ves todo normal y al final normal repulsor executioner. Sí, puto repulsor, tío. Y ya está. Y luego estáis apuntados tú, Sí. Ferran. Yo mi lista es clara, ¿eh? Ya tengo la cabeza. Tengo una plataforma de mando, o sea, el señor en plataforma, que va como en el vehículo este. ¿Qué? ¿Qué ves con necrones? Sí, yo voy con necrones. Sí, además todo pintado. Ya lo he pintado todo. Mira. Tirando pullita. Eso, Sí, todo pintado. También es verdad que necrones, que yo creo que los que tiras la pintura por encima están pintados. Pero bueno, tiene sus cosas también. No, está claro. O sea, pero bueno, o sea, así también ha sido la excusa, lo que decías, ¿no? La excusa para pintar y meterme caña. Eso, el señor en plataforma con el báculo, que el báculo es importantísimo, tío, porque te permite hacer una reanimación de unidades. Encima es el báculo reliquia. Para mí es clave el báculo. Luego, o sea, es un batallón, ¿vale? Está el personaje nuevo de la caja, que es como que también tiene patas de araña, que es grande, que es de combate. Y luego es un tecnomante, que me permite potenciar cositas y arreglar a la gente. Luego 3 unidades de guerreros a secas, ¿cómo es? Una de 20 y 2 de 10. Luego 2 unidades de los que vienen a caja Indomitus de combate, de los destructores Scorpec. Y los 2 que son como de la Guerra de los Mundos, pero en su versión de disparo. Que es muy bueno. Y con esto ya llego prácticamente a los 1500 puntos. Creo que me quedo en 1480, me quedo algo así. Bueno, muy bien. Y es importante que el tecnomante va acompañado de sus escoltas, que es una unidad que si pones un tecnomante no te ocupa slot,
Pero las lavadoras que se les conoce, lo bueno es que te pueden ir haciendo misiones, tío, ellos solos, claro, porque son infantería. Entonces tienes a unos tíos que vas a sudar de ellos, porque son, verdad, la escolta de un tecnomante, que te están levantando banderas, que te están, ¿sabes? Poniendo... Y creo que el juego... A mí esos tíos me gustan mucho, tío. Bueno, porque así los guerreros necroes no tienen que estar tan pendientes de las misiones, ¿sabes? Sí, los liberas. O los tienes que tener ahí detrás pegado en un objetivo para levantar una puta bandera, ¿sabes? Bueno, pues... ¿Y porque no jugamos a 2000, porque si jugamos a 2000, a esta lista le meto el Z nuevo y el nuevo que es viejo, el Señor de la Noche y carrerita en rama. Yeah. Hasta que lo nerfeen. Bueno, pues creo que ya hemos contado todo. Nos ha quedado un programa, bueno, un poco largo. Jugará Ferran, que por decir yo no hemos hablado de él, que él juega con Arlequines. Sí, pero no ha colgado la lista, ¿no? No. Y José jugará con Guardia Imperial. Les metemos caña y a ver si la semana que viene podemos hacer el programa y lo comentamos. Yo hoy mismo la subo. La semana que viene en el programa comentaremos cómo ha ido la segunda jornada, porque ya casi la tendremos acabada, la segunda jornada de la Liga Online. Sí. Seguramente tendremos algún partido de Copa de la física de Blue Bull, que ya habrá empezado. Sí. Y podíamos empezar a hablar ya de la Liga de Blue Bull del año que viene, que ya tenemos algunos equipos confirmados y unos rosters ya hechos. Sí, perfecto. ¿Vale? Perfecto. Pues venga, hemos planificado. Pues muchas gracias a todos por escucharnos. El programa en directo. Sí, pero bueno, así también la gente sabe qué vamos a hacer el año que viene. Y quizá haya una sorpresa. Porque todo esto es hablar porque en el local también se hacen otras cosas. Sí. Tenemos Blitzkrieg, tenemos Star Wars Legion. Saga queremos darle. Mi ejército droide. Tienes tú con tu ejército droide, que a mí, yo pido perdón a todos los amantes de Star Wars. Nunca he sido mucho de los juegos de Star Wars. Tampoco os he de decir que soy un gran fanático de Star Wars. Me gusta como nos gusta a todos, pero ves cómo son los anillos me vuelve loco. Star Wars. Yo, si te soy sincero, no he jugado ni a X-Wing ni... Sí que tengo el Assault porque es un juego de mesa. Sí. Pero no me había metido ninguna. Hostia, tío, pido perdón, que te voy a cortar. Estoy viendo un partido de NFL en directo y un recoge de pelotas es pigmeo, tío. Me queda un poco loco. Me ha encantado, O sea... Así le importa el programa, Alex. Me he quedado muy loco, tío. Digo, hostia, qué grande, tío. Bueno, perdón. A lo que iba, que realmente este juego he estado viendo por internet y tiene muy buena pinta. Y por eso lo he pillado. A ver si engaño a alguien, porque realmente creo que es ágil y que está guay. Aparte de que sea Star Wars o no, Sí, no, yo jugar, de hecho yo lo llegué a probar, porque Joan Carlas, que había sido socio nuestro, Álvaro, Tony, que ahora se apunta nuevo, después de haber sido socio antes, cuando salió hicieron una demo en unas jornadas y yo estuve jugando con ellos y me parecía muy chula la dinámica del juego. Bueno, pues mira, al final droga. Sí, un juego más. Sí. A ver si engaño a alguien y montamos una comunidad. Seguro. Esto es montar una jornada. Sí. Pues muy bien, chicos. Moltes gràcies a tots i ens veiem a la pròxima. Ciao. Ara